Èxit incontestable de la novena edició de la Fira Modernista que tingué lloc este cap de setmana passat a Carcaixent. En este cas, els carrers es van omplir de gent per redescobrir aquest patrimoni artístic tan inigualable que té la ciutat de Carcaixent. I a més, esta Fira Modernista va versar sobre l'esport. Si no ho sabeu, jo he treballat 40 anys a Carcaixent i he vist néixer aquesta fira. Per tant, sé la il·lusió que el funcionariat de Carcaixent, que els polítics de Carcaixent posaren per a començar a fer aquesta fira i ara, vora la novena edició, hi ha una fira totalment consolidada, referent a la nostra comarca. La veritat és que per a mi és un goig, per a mi i per a tota la província de València. Parlàvem també que estem en un enclau molt important també per a Carcaixent, no? En este magatzem tan impressionant. I m'estaves comentant, no, que quin goig veure com feien abans, no, aquest tipus d'estructures. Efectivament, estem en el bressol de la taronja, en Carcaixent, on va tindre, on van començar la taronja, i això és un bon mostrari de la idiosincràsia que tenia el cultiu de la taronja, del fervor que n'hi havia en la gent per tindre les coses ben fetes, de veure aquests magasins, que són obres arquitectòniques, la veritat, de referència, i veure no sols aquest magasin, tot Carcaixent està ple de cases i de infraestructures que fan referència al modernisme. I tu que coneixes de tant de prop, no, el treball que hi ha darrere d'esta fira, com descriuries la importància que té a nivell cultural? Pues com he dit, hi ha que posar en valor aquesta època modernista que va portar la taronja a Carcaixent i a tota la nostra comarca, que va ser una riquea per a tots i que va fer que se produïra totes aquestes construccions tan emblemàtiques. Per tant, el referent cultural és clar, és una època gloriosa de la nostra comarca, de la nostra província, i per tant s'ha de posar en valor. A més que té, diguem, oferiments de tot tipus, no només cultural i folklòric, no, més sainets, les actuacions, etc., sinó també culinari, gastronòmic i de tot tipus, no? Com tota fira que se presta, té que tindre de tot, ha de ser un mostrari de tot el que se fa en Carcaixent i a la nostra comarca, clar. Evidentment, té que tindre un poc de tot. Un missatge perquè la gent s'acosti a aquesta fira. Bueno, pues que no se poden perdre la Fira Modernista de Carcaixent, han d'acudir així i han de veure tot el que n'hi ha, no només les construccions emblemàtiques i les cases fabuloses que n'hi ha a Carcaixent, sinó també tot l'ambient cultural que es mou al costat d'esta fira. Jo sóc la xiqueta de Murla. Soc una persona entusiasta de la pilota, he jugat moltíssim, tot i que ara estic retirada, però no puc evitar acudir als pobles, com un poble com aquest, que estic emocionada. No em podia imaginar les cases que he vist, el magasin on m'han rebut. Ho havia sentit, eh? Perquè la gent que viatjava en el trenet, que anaven cap a Gandia, dient a Carcaixent hi ha una taronja que és important, que han fet uns edificis impressionants. I ara, evidentment, estic retirada, està clar, no puc ja jugar. I m'he dedicat a recórrer, i estic com este poble ha decidit que siga l'esport la temàtica de la fira d'enguany. Has parlat també de la importància de l'esport específicament per a la dona, no? Perquè li otorgava llibertat. Sí, evidentment, perquè això ens permetia eixir de casa, perquè si no tu t'estaves dins de ta casa i a fer les feines que en aquella època teníem assignades. Claro, el fer d'eixir ja està, i a més, conforme editades, el pagaven més que pagaven les partides dels homes, doncs una cosa, però no totes les dones han pogut alliberar-se d'aquesta manera. Però bueno, així estem un exemple. És la primera vegada que visites esta fira? Jo la primera vegada, perquè claro, jo no sabia que anava a treballar a l'esport. Ara m'han anomenat que l'any passat va ser d'educació, que no era estar malament, però vaja, enguany ha sigut sobre l'esport i enguany he dit, no puc faltar. Què ha significat per a tu? Què significa per a tu estar avui així? No t'ho sabria dir, perquè és que estic emocionada, entusiasmada, bocabadada, és que ja no trobo ja més paraules per a dir l'emoció que és vindre ara així i veure la quantitat de gent que n'hi ha per tots els llocs i que està participant.
Per a mi la veritat és que venia emocionat perquè pense que 100 anys després de quan jo vaig iniciar, vaig començar a fabricar pilotes per allò de que com jo era sabater i no n'hi havia molta feina perquè la gent se n'anava a la capital a comprar-se sabates i de que aquell treball que feia jo sols i tal ha continuat una estirpe, els meus nebots, i el nom d'Álvarez i de Carcaixent és ultraconegut a tots els trinquets i totes les partides de tot arreu. I què significa per a tu la Fira Modernista? La Fira Modernista és un viatge en el temps, és un viatge a que cada any s'aprèn algo nou del meu poble, de llocs per als que passe, i per exemple hi ha un senyor assentat en una estàtua, que és la revista Julià Rivera, i vas aprenent qui és Amàlia Bosarte, la senyora que dona nom al carrer Amàlia Bosarte. Vas aprenent històries, racons, la vida de les cases, la vida de la ciutat, tot allò que ens ha portat a ser qui som ara, en aquest moment. I és molt bonic, molt edificant. Carolina, què significa per al poble de Carcaixent acollir la novena edició de la Fira Modernista? Bueno, pues significa tot un èxit perquè això vol dir que n'hi ha una feina de 8 anys darrere que ha donat el seu fruit perquè cada volta són més les associacions i són més les entitats i el voluntariat que s'uneix a aquesta fira i que la fa cada volta més gran. També és un gran incentiu per al comerç local i també per a l'hostaleria, que això és molt important. Pensant a preguntar-te, tu ho has dit en el teu discurs, no és només que dona a conèixer el Carcaixent a nivell turístic, sinó que també dona a conèixer la seva gastronomia i atrau a la gent, no?, al poble. Efectivament, la gent coneix Carcaixent, lo bonic que és Carcaixent, tot el patrimoni que té, de fet han vingut autoritats, diputats nacionals i provincials que s'han quedat bocabadats de veure el patrimoni que tenim, però a banda també la gent està al carrer, la gent fa ús de l'hostaleria, consumís, compra, i això és molt bo per a poble Carcaixent, per als ciutadans que ho disfruten i per al comerç i per a l'hostaleria. Tot el calendari d'activitats, que en són moltíssimes, al llarg d'aquests 3 dies, què destacaries? Pues jo destacaria per la novetat, per ser el primer any, el primer concurs d'emparint. Molta gent no ho sap, però l'emparint és un plat típic de Carcaixent. Jo no ho sabia, he de ser sincera, en casa sempre la feia ma mare, l'emparint, però jo pensava que això se feia en tot el món. Pues no, és un plat típic de Carcaixent. I aquest concurs, que tindrà dues categories, l'amateur i el professional, pues és tota una novetat, entre moltíssimes altres coses, com per exemple l'escena del Sainet, de Sonsoneta Estatequeta, o les diferents representacions, que moltes d'elles han renovat el guió en guany i són guions nous, bueno, un munt de coses, la veritat. Per tant, breument, com descriuries el valor fonamental d'esta fira? El valor fonamental, com he dit, és que és una fira transversal, és que unís moltíssimes sensibilitats distintes del nostre poble i això fa gran Carcaixent i això fa molt de poble. Esta fira fa molt de poble. Moltíssimes gràcies, Carolina, i que gaudiu de la fira que acaba de començar. Gràcies a vosaltres i convido tot el món a vindre perquè val la pena. Para mí es muy importante estar aquí porque una novena edición significa que el acto se ha consolidado como un acto importante para la ciudad. Y reforzar en este caso a la alcaldesa, pues que me ha invitado, para mí es un honor poder estar aquí, acompañarla y también conocer aquí a la gente de Carcaixent y estar con ellos. ¿Cuál es la importancia de este tipo de iniciativas para fomentar el turismo y donar a conocer la cultura de nuestros pueblos, de nuestras comarques? Mira, el que estemos aquí hoy significa que esta feria es importante, primero porque es una diferenciación, ¿vale? Es una diversificación de lo que es el turismo. Hay muchos tipos de turismo. Este es un turismo más bien que pone en valor lo que es el patrimonio histórico, el social y el cultural de la ciudad, con unas raíces que nos remontamos a los años 10, 20, principios del siglo XX, con una tradición muy arraigada a lo que era el cultivo de la naranja en la zona, cómo creció el municipio gracias a la naranja, a la exportación europea del producto típico valenciano nuestro, y ahora vemos cómo una ciudad como Carcaixent fue creciendo y gracias a eso se expandió, se dio a conocer y hoy en día estamos poniendo en valor todas esas tradiciones y esa cultura. La alcaldesa me ha dicho que anava molt bé, que esperaven molta gent durant tot el cap de setmana i que estaven fent números i mirant com evolucionava el que és la ciutat per a rebre tantíssima gent que ve de fora de la comarca i ve a conèixer algo que no coneixia fins ara. És important. Y noches derramadas y el rosario temporal.